quantes infermeres estàveu? Estaves al turno de matí? Teníem un torn rodat en aquells moments i érem 9 infermeres. Érem 9 infermeres i teníem 32 malalts. Primer, no es dia tampoc Hospital Verge de la Cinta, es dia residència sanitària. Per això molta gent, per aquí, diuen la residència. Després se va canviar, no? Nosaltres treballàvem per tasques i teníem els malalts, no els repartíem per pacients, sinó per tasques. I no sé si tu quan vas arribar i en quin moment ens trobàvem, no? Quan jo feia pràctiques, que em vaig fer a la residència, que a casa meva sempre també hem dit de la residència, doncs sí, tot treballàvem, com me dius, no? En els plans de cures, però en paper, i després sí que jo, al cap de molt poquet que havia començat a treballar, sí que ja va vindre el tema informàtic en el Gacela, que realment a mi me va ajudar i me va fer sentir com que jo era més nova i molts de coneixements d'infermers sempre necessitava ajuda, no? Però jo també, en la banda d'informàtica, se me va donar prou bé i me resultava fàcil d'entendre, llavors jo també ajudava a les infermeres més veteranes.